Díaz. I el senyor Dorca, em deia abans senyoreta. Jo soc el que tot. El senyor Dorca, sisplau, si vol pujar aquí, perquè és el moment de... Moltes gràcies. És el moment amb el jurat aquí present de repassar les monedes finalistes. Aquí hi ha les finalistes del que vam rebre, les millors són aquestes. Aquesta que ens recorda l'inspiració, diguem, del dòlar americà, no? Bé, en David Sanz ha fet un dòlar, li ve el nom de Caledonis, i en lloc de, com a pare de la pàtria, en lloc d'en Benjamin Franklin, hi ha posat el Ramon Llull, per nosaltres molt més important que el senyor. En... Aquí tenim un altre que es diu Fonema. Els fonemes, de l'Ignasi Ripoll. Si veieu, hi ha en aquesta moneda un paó, Faisanus Fonemus, que veieu que li surt de la cua uns petits fonemes amb els quals va buscar la família. Li surt de la cua i va buscar la boca de la família. No sé si què surt d'on i què va parar on, però deixem-ho estar i ara no treu més precisions. El mot de Jaume Bach, que és una moneda en la qual destaca que en lloc de posar el 100 amb paraules, amb números, el posen paraules. Ens va dir, diu, mantenim la tradició romana d'escriure els números amb lletres perquè això és el que s'escau a un país com Verbàlia. Una moneda de l'estat mental de Verbàlia. Aquí tenim una altra, aquesta d'inspiració... Luciana. Luciana, en homenatge a l'il·lustre il·lusionista dels mots Joan Brossa. Aquesta val a dir que venia acompanyada de molta més moneda. Aquí teniu la moneda de 100 brosses avui. És una moneda d'alta sensibilitat actual, però és una moneda que en ser brosses avui ningú la vol. Per tant, és una moneda. I a més, és una brossa que es recicla. Aquí una mica més naïf, aquesta, eh? Sí, el Daniel Serrano també ens ha proposat el mot com a nom de la moneda i ha fet una cosa que seria l'alegria dels jugadors d'Escalde. Un faristol enorme ens diu, sí, sí, al principi va ser el verb, però el verb sense lletres no fa res. I amb les lletres fem els mots. I aquests són els 100 mots del País de la Nòria. Molt bé, doncs aquestes són totes les monedes que heu concursat, o tots els dissenys dels diners que heu concursat. I ara que ho hauríem de saber ja és quin és el... Ah, no, ens queda l'altre encara? Ens queda el verb de la Lluïsa Drudis. Perdó, la Lluïsa Drudis. Que és, torna, diu, creu que efectivament, evidentment, el nom de la meva barbària ha de ser verb. Perquè com més verbs arreplegues, més podràs fer coses. Ja n'hi ha cap més? No n'hi ha cap més. Molt bé, doncs ara sí, podem demanar, sisplau, ara que hem vist totes les finalistes, que el jurat, si és tan amable, ens digui quin és el guanyador del disseny de la moneda oficial, del billet oficial de Verbàlia. El jurat del concurs públic de moneda per al País de Verbàlia, format per Eugènia Brogi, Oriol Comas, Xavier Garriga, Màrius Serra i Xavier Folch, ha considerat que el millor disseny de paper moneda és el presentat amb el nom de Mot, per la qual cosa anomena conseller d'Economia de Verbàlia el seu autor. El senyor Jaume Bach. El senyor Jaume Bach, sisplau. Però ja veieu, fa gràcia. Fa gràcia ser Dolot, o que un barceloní us pregunti d'on sou, o que es tracti de vos. Què de tot això fa gràcia? Bueno, com que hi ha aquests refranys d'Olot i que no els fan lloc, que fa Olot i que fa gràcia. Tu ets un històric del disseny. Bueno, deixem-ho amb el disseny, l'històric. Estic molt allà. Però has fet alguna cosa sonada. Jo sàpiga, no. Així és que està mal informat. Segurament. És molt difícil que estiguis mal informat. Em vas dir que havies treballat amb els joglars. He fet des del Televeu, he fet tots els cartells, he dissenyat els cartells dels joglars. Però no he fet res sonar. Són els joglars, que fa la cosa sonar. I entre ells, doncs, aquests cartells, que n'hi ha uns 15 en total,
Hi ha un equip meu aquí, el Manel Andreu, que és dels que també ha col·laborat i ha fet moltes coses i il·lustracions pels cartells. Com se va acudir participar en això? Per diners. Jo crec que no podem acabar bé l'entrevista. Hem de ser sincers. Jo també soc aquí per diners. Escolta'm, aquest senyor quin premi té, Marius? Doncs no té diners. Si estava ben informat o no. A veure, aquest senyor ha estat nomenat conseller d'Economia, que això vol dir no tenir-ne de diners, però en canvi... Crec que el director de la meva sucursal es deixarà de riure. Fa un titular. Doncs bé, el premi que ara li lliuraran simbòlicament és que els editors d'Empúries, l'editora Eugènia Brotgi, i els editors de Devir, el senyor Joaquim Dorca, lliuraran al conseller d'Economia tota la producció en llibres i en jocs de l'any en curs 2011. Per tant, no és poc. O sigui, tots els llibres d'aquesta editorial i tots els jocs d'aquesta companyia per aquest senyor durant tot l'any. Això mateix. Escolti'm, senyor Joaquim Dorca, vostè és de Devir i Veritas.